Alacant és important. Per això ens hem traslladat al sud per a parlar dels accents, de l'accentuació. Com s'aplica? Això costa més. I quan s'accentua? Depenent de si la paraula és aguda, plana o esdrúixola. Però com s'identifica que una paraula és aguda, plana o esdrúixola? Doncs sabent, separant sil·làbicament la paraula. I com se sap separar sil·làbicament una paraula? Doncs sabent els diftongs i els triftongs que existeixen. Per accentuar bé, hem de conèixer si una paraula és aguda, plana o esdrúixola. Serà aguda si la síl·laba tònica, és a dir, la més forta, la síl·laba de major intensitat, n'és la darrera. Berlín, depèn, defèn. Serà plana si la síl·laba tònica n'és la penúltima. I serà esdrúixola si n'és l'antepenúltima, la síl·laba tònica. Les paraules agudes s'accentuen quan acaben en vocal. A, E, I, O, U. Vocal més S. As, Es, Is, Os, Us. I també quan acaben en o in. Les paraules planes s'accentuen quan no acaben en el que acaben les agudes, quan s'accentuen les agudes. I les esdrúixoles s'accentuen quan? Quan? Sempre! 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 No hi ha cap dubte! Sempre! Quan s'accentuen? Sempre! Totes! Totes! I majoritàriament obertes. Si s'accentua la E o la O en una paraula esdrúixola, normalment l'accentuació és oberta o tancada? Oberta! Sí! Per explicar l'accentuació dividirem els casos en què hi ha dues vocals juntes o no n'hi ha. Quan hi ha dues vocals juntes, pot donar-se el cas que siga un diftong o hiatus. I dins de l'hiatus pot ser que hi hagi una combinació de vocals que recorda un diftong trencat. Què és un diftong trencat? Què és un diftong trencat? Sí, un diftong trencat no és més que una combinació de vocals que coincideixen amb un diftong, però que la vocal que era curta deixa de ser curta i és llarga, i normalment es marca amb un accent o una dièresi. Exemples! Veies tu si són les coses? Lo que són les coses, si són les coses. I així els les hem comptades. En cas de triftong tenim la unió de tres vocals. D'una banda tenim la combinació de vocals que sempre són llargues, per exemple la A, E, O. I de l'altra tenim les vocals que poden ser també curtes, la I i la U. Comencem els exemples en una zona de petanca del parc de Lomoran. Exacte, a Alacant. País valencià. Oh yeah, vine-hi. No saps el que et perds si no hi vens. Si vens a Alacant, parla valencià. És un valor afegit. Exemples. Amb dues vocals juntes s'accentua aeròdrom, oasi, creença. Eòlic, que de fet, de parcs eòlics n'hi ha un fum, sobretot a les muntanyes, allà on fa vent, allà on el vent bufa fort. Un vent que passa per tota la rosa de vents. Recordeu la rosa de vents? És aquesta. Oboè, aorta, africans. Africans és una variant neerlandesa del segle XVII que es parla a la Sud-àfrica actual. A miu llargues tenim cua, truà, i a miu curtes tenim la iaia, iogurt. En creuament amb la vocal U curta entre vocals, enmig de paraula. Una U dita també consonàntica, perquè forma síl·laba amb la vocal següent. Aireació. 4. Auricular. I ara apliquem-hi les normes d'accentuació. En aquest cas, I igual a les paraules propostes.
Va! Au! Seria l'hòstia! Enraonarem alguns casos ara mateix. Benvinguts, benvingudes. Ei, estic ací. Hola. Bé, doncs comencem amb el concurs de... Saps accentuar? Jo pense que sí. D'acord, doncs comencem amb la paraula aetrònom. Aetrònom és una paraula de tipus... Plana. C. S'accentua? Sí. Per què? Doncs la paraula aeròdrom s'accentua perquè no acaba en vocal A, E, I, O, U, perquè no acaba en as, es, is, os, us, i perquè no acaba en o en in. Exacte! Següent paraula. Estic preparada. Vinga, anem a d'estar. Estar. Una, dos i... Eòlic. És una paraula de tipus... Eòlic és una paraula plana. C. S'accentua? La paraula eòlic s'accentua sí. C. Correcte. Per què s'accentua? S'accentua perquè no acaba en vocal A, E, I, O, U, perquè no acaba en as, es, is, os, us, i perquè no acaba en o, in. Exacte. Exacte. Oasi. És una paraula de tipus... Oasi... Oasi és una paraula plana? Sí, perquè se separa de la manera següent. O, A, Z. Perfecte. S'accentua? La paraula oasi no s'accentua. Per què no s'accentua? Perquè, tenint en compte les regles d'accentuació, acabaria en vocal. Exacte. Per tant, no s'accentua. Efectivament. Creença. És una paraula de tipus... Creença... Creença, igual que oasi, és una paraula plana que acaba en vocal. Per això, no s'accentua. Oxigen. És una paraula de tipus... Oxigen és una paraula del tipus... Oxigen esdrúixola. No? Plana. S'accentua? Oxigen... sí? No. O siga, que què no és una paraula plana Ahà. i no s'accentua. Exacte. Per què no s'accentua? Aplica ahir les facilíssimes normes d'accentuació. Molt bé. Les paraules agudes s'accentuen quan acaben en A, E, I, O, U. Quan acaben en as, es, is, os, us. I quan acaben en o in. Per tant, oxigen, si acaba en, no s'accentua. Ara ho he entès. Efectivament. La reflexió que acabes de fer és la que s'ha de fer per no Veges. equivocar-se. Veges. Així anem amb garanties a l'examen o senzillament per caminar per la vida i no tindre faltes d'ortografia fins i tot quan escrivim per WhatsApp o En missatgeria? instantània o similar. Recorda sempre aquestes normes quan vagis a escriure per tal de saber si has d'accentuar o no. Gràcies pel consell. S'acosta una nova vendada. Se avecina una nueva ventolera. A Crevillent diuen... Fes-ho ja, però Romín, hazlo ya, però cagando leches. Romín fa al·lusió al so que es pot sentir quan giravolta una baldufa, una trompa, anomenada a Crevillent el pero. Escolta, saps com rum? El pero?